la vida va molt ràpid i ella només vol ser lliure. El seu cos és mirat pels ulls opressors del sistema patriarcal. Un cos marcat que cerca rompre els estereotips de bellesa. Sigui exaltant el part o reivindicant la mirada femenina de l'embrió, l'art pren una perspectiva de gènere actual en aquesta exposició. És a dir, em va sorprendre molt com veien el tema de l'embrió els homes, i jo vaig voler, diguéssim, demostrar un poc la part menys estètica i, per tant, més inèdita de del que es crea un embrió. Pintura, mosaic, instal·lació i escultura. Una multiplicitat de tècniques filades per una mateixa causa, una mateixa lluita. Jo volia mostrar un poc totes aquestes imatges creades per homes que ens han afectat tant encara avui en dia. Sobretot jo crec que les nostres mares, aquelles dones que havien de ser perfectes, que havien de fer tot, i bé... Mallorca també té nom de dona i encarna la divinitat amb un embolcall ceràmic que s'il·lumina en la foscor. La diosa de Mallorca és un mensaje d'amor per la isla i sus habitantes, i també un mensaje d'amor i de pas per el futur. Les dones estan fartes i ho demostren amb el seu art. 22 creadores juntes sota la bandera del feminisme. Teniu fins al 21 d'abril per descobrir-les a l'Espai Can Planes de Sa Pobla.